Tinc la paraula en primer lloc Josep Bermúdez, portaveu del grup Més Algemesí. Gràcies, senyor alcalde. La meva professió docent fa inevitable que tots els dies em veig obligat a fer ressonar la meva veu enmig de les aules. Però en aquesta ocasió, quan parle, ho faig en nom meu i únicament he de donar comptes a mi mateix. Ara bé, avui la situació és diferent. Avui la meva veu i ha de ser la veu de tots vosaltres. A partir d'ara he d'ensenyar-la a deixar de ser la meva veu. Avui deixa de ser la veu d'un individu per convertir-se en una veu que conté múltiples veus, per convertir-se en una veu que reprèn la paraula que aquells que em precediren començaren a pronunciar. No som els que estem ací ara els que hem començat aquest relat. Altres ens han precedit en l'ús democràtic de la paraula i han fet d'ella un instrument de concòrdia i de progrés. La meva veu reprèn el discurs en el punt en què ells ho deixaren i se suma a la dels meus avantpassats materns. Tinc l'honor de ser la tercera generació que ocupa una cadira en el nostre saló de plenaris, després que el meu avi, a qui li costà la vida, ho fera en l'última corporació democràtica de la Segona República i després que mon tio ho fera en la primera legislatura de la restauració de la democràcia. És un honor per a mi recollir el testimoni que em passen i poder posar, al igual que ells, la meva veu al servei de tots vosaltres. No obstant, soc conscient que això no és fàcil. O millor dit, sé que sols es pot fer si s'està disposat a escoltar i a posar-se en lloc de l'altre. Per contra, sé que és impossible fer-ho si sols s'escolta la veu dels ciutadans el dia que parlen a través de les urnes. Escoltar-vos sols un dia no ens legitima per a parlar en nom vostre els altres 1.460 dies de la legislatura. No, no és això el que Lorena i jo volem fer durant els anys que estarem ací. No, no volem usurpar la vostra veu, sinó portar-la ací. L'objectiu polític de Més Algemesí serà el de fomentar i incentivar el diàleg amb els ciutadans i ciutadanes d'Algemesí. I per això us escoltarem i serem la vostra veu en aquesta solemne sala. Serem la veu dels que desitgeu una administració transparent i al servei dels ciutadans, dels que voleu un Algemesí més sostenible, més solidari, més dinàmic i plural, dels que estimeu la nostra llengua, la nostra cultura i les nostres tradicions. Serem també la veu d'aquells que reclameu l'assentament d'unes bases econòmiques sòlides i estables, d'aquells que penseu que la gestió eficaç i sòbria dels recursos municipals han de ser l'eix d'una política local basada en grans obres, no basada en grans obres i en espectacles vistosos. En definitiva, serem la veu de tots aquells que teniu clar que, precisament en els temps que corren, els serveis públics bàsics que presta aquesta corporació no poden ni deuen ser la principal i primera víctima de la crisi. Però Lorena i jo no sols posem gustosament la nostra veu a la vostra disposició, sinó que també anem a posar al vostre servei els nostres ulls. La democràcia participativa és filla de la transparència i la informació i sols si teniu accés a tota la informació que genera l'Ajuntament podreu fer sentir la vostra veu. La ignorància i la desinformació és la pitjor de les malalties que pot afectar a la democràcia. Les institucions no poden ser caixes cegues i opaques per als ciutadans. Teniu dret a saber com es gasten els vostres diners, en què, amb quin criteri. Per això volem ser els vostres ulls i per això tindreu al vostre abast tota la informació rellevant que aconseguirem. Us explicarem i concretarem les partides dels pressupostos, us informarem sobre quins són els costos que tenen els serveis i actes que l'Ajuntament organitza. Us contarem qui o quins són els principals beneficiaris dels contractes signats. Ho farem a través de la nostra pàgina web, que estem ja preparant i remodelant per tal que tingueu a un clic tota aquesta informació. I també a través de la nostra columna del Berca. Us tenim en tan alta estima que pensem que seria una desconsideració dedicar la nostra columna a parlar mal dels nostres companys de corporació. A través d'ella us mantindrem informats, a través d'ella serem crítics, serem tallants en la defensa dels nostres valors, però no serem mai ni grollers ni desconsiderats,
perquè la discrepància no ha de convertir-se ni en insult ni en desqualificació, sinó en argumentació raonada i fonamentada. Com he dit, tant Lorena com jo, com tot Més Algemesí, estem disposats a liderar en aquesta sala el canvi en les formes de fer i entendre la política. Estem disposats a canviar d'una vegada per sempre el concepte de política algemesí. Aquesta legislatura, que per la conjuntura actual que es presenta com una legislatura amb pocs recursos econòmics, ha de convertir-se, doncs, en la legislatura del diàleg entre polítics i ciutadania, del diàleg entre les diferents opcions polítiques. Eixe és el nostre compromís amb tots vosaltres, el nostre compromís amb el poble d'Algemesí. Gràcies per haver sentit una veu que des d'avui deixa de ser sols meua.